Moltes gràcies, senyor alcalde. Bé, en el passat plenari, Iniciativa presentava una moció per a la retirada del decret llei del govern autonòmic de les retallades. I en aquest plenari presentem una moció per la retirada de la revolució laboral o la reforma antilaboral, com ho desitgem. El passat 22 de febrer es va publicar al BOE el Reial Decret 3/2012 del 10 de febrer de mesures urgents per a la reforma del mercat laboral. Sens dubte, és una obvietat que cal reformar el mercat laboral. Un mercat laboral que al nostre estat s'ha estancat per tindre una economia especulativa i no una economia productiva, per tindre un model productiu caduc i per no apostar des de les institucions i també des de les grans multinacionals per nous camps com pugui ser l'economia verda, l'economia social o el sector quinari. Dit això, des d'Iniciativa considerem que és un atac frontal als treballadors i treballadores aquesta reforma. En un any i mig portem dues reformes laborals i que les dues podrien resumir-se en el mateix, més i més atur. La primera reforma laboral és una reforma que va fer el Partit Socialista sabent que no anava a aconseguir crear ocupació. Amb el mateix, el senyor ministre, el gobierno reconoce que esta reforma laboral no sirve para crear empleo o el Ejecutivo reitera la reforma laboral nunca creará empleo por sí misma. Yo creo que, o incluso Intereconomía, que ningú podrá tacharlos de rojos, la reforma laboral por sí misma no genera trabajo. Jo crec que aquesta mesura no crearà ocupació i, a banda, fa un atac frontal als deures, als drets... No funcionen, eh? Ara. Bueno. Moltes gràcies, senyor alcalde. Bé, com bé sabeu, la reforma laboral ataca els drets dels treballadors i treballadores i és un deure dels treballadors i treballadores defensar-se i així ho han fet eixint al carrer protestant per una reforma laboral que obri la porta a autèntiques barbaritats des del nostre punt de vista, com pugui ser que, entre elles la que a mi més me crida l'atenció, per exemple, és l'absentisme per motius justificats, més d'un 20% en 2 mesos, que se reduís a 9 dies en 2 mesos, serà motiu d'acomiadament justificat. Això vol dir que un treballador que estiga mal 9 dies en 2 mesos, l'empresari podrà acomiadar-lo. N'hi ha altres, com que es podrà baixar unilateralment el salari de les persones treballadores i així van més enllà de la reforma antisocial que va fer el PSOE i ja directament se basen en un únic criteri. Quan l'empresari considere que no guanya el que hauria de guanyar, ja no estem parlant de que l'empresari perga, ja no estem parlant d'això, estem parlant de si pensava guanyar 1.000 milions d'euros i en guanya 999.999, dirà, mire, oiga usted, jo pensava guanyar més i li baix el sou. Hi ha altres mesures com pugui ser que la indemnització màxima per acomiadament passa de 45 a 33 dies i si seguís la lletra menuda se reduís als 20 dies o mensualitats per compensació i acomiadament passen dels 42 mesos als 24 o una cosa molt més greu que és que els expedients de regulació d'empleo, el ERO en valencià, ja no necessitaran cap vistiplau d'una autoritat laboral. Simplement, quan l'empresari consideri oportú per als seus interessos, se podrà acomiadar. Això és reinventar el capitalisme, creiem que el capitalisme havia mort i donem a donar-li una bomba d'oxigen dient que, en un principi el capitalisme, l'essència és tu arriesgues, si guanyes bé, si no també, ara ja des de part del govern del Partit Popular s'aposta perquè guanyen sempre els poderosos. Entonces, esta reforma el que fa és donar més aire als poderosos i carregar sobre les classes baixes, les classes mitges, les classes treballadores, la crisi econòmica que no van crear ells, que se van crear en mesures de crear una economia especulativa, una bombolla immobiliària que tots sabem quin govern va començar, quin no va saber parar-la i ara mateixa com carreguem un cop més sobre els ciutadans i ciutadanes. Moltes gràcies.